Jorge del Corral, soc il·lustrador des de fa uns quants anys, ja crec que d'aquí a poc farà 10 anyets, i m'hi dedico a il·lustrar contes, entre ells contes infantils com Estels vermells o Res no és com diuen els contes, que tots dos pertanyen a la col·lecció La Formiga. Jo vaig començar a dibuixar des que era molt petit, m'agradava molt, passava moltes estones dibuixant, per mi era com un refugi, una mena d'estar tranquil·let fent la meva, i això a poc m'ha anat portant em va portar a voler expressar-me. Ja no només feia els dibuixets que fan els nens, sinó que volia comunicar coses, i això em va portar després a estimar la il·lustració, ja no el dibuix, sinó la il·lustració, i la il·lustració entesa com a manera d'explicar històries. I crec que ara us explicaré algunes coses d'aquest llibre. És que en realitat no va ser un canvi de dir això m'agrada, és que això m'ha agradat sempre. Jo he crescut en una família en la que el meu avi era pintor, el meu tiet era pintor i a més era dibuixant, sempre m'havien agradat els còmics, m'havien agradat els llibres, o sigui, vaig créixer envoltat de dibuixos. El meu germà també dibuixava molt millor que jo, i això per mi era un acicate, jo volia ser millor. Llavors, dibuixava, vaig fer Belles Arts, i a partir d'aquí se'm va obrir el món de la pintura, el món de l'art, que no el coneixia tant com jo pensava. I, la progressió fins a arribar a la il·lustració va ser molt natural. Simplement va arribar un moment que em van demanar de fer una portada i a partir d'aquí vaig començar a intentar fer els meus projectes. Aquí sí que podia expressar-me, ja no era posar en dibuixos o en il·lustracions les històries d'unes altres persones, sinó el que jo volia dir. I a partir d'aquí tot ha anat una miqueta rodant. Els protagonistes d'aquest llibre són tots animals, i el protagonista principal es diu Gerard, és un ocell petitó que viu en una família d'esquirols. Llavors, està en l'edat en la que hauria de començar a volar, però no en sap, i no sap si acabarà sabent, perquè viu amb esquirols i els esquirols no li poden ensenyar a volar. Llavors això li crea una inseguretat que intentarà aclarir a partir d'un viatge que començarà amb la Damiana, que és un altre dels personatges, que és una formiga molt velleta, però que té molta experiència perquè ha recorregut molt de món. Llavors li farà de guia. I a part d'aquests dos personatges, que són, diguem-ne, els principals, hi ha la família del Gerard, que són, com hem dit, els pares, que són esquirols, i els germanets, que també són esquirolets, i que es van trobar l'ou del que va néixer en Gerard quan encara no havia trencat la closca. Jo em sento identificat sobretot amb en Gerard, perquè el camí que fa el Gerard és el camí de descobriment del que és la vida d'una persona una miqueta més adulta, o sigui, que passa de la infantesa a la vida més real, i a mi em fa recordar a la meva etapa de nen, quan vaig començar a descobrir tot el que costava fer-se gran i què és el que volia ser, i em començava a trobar a mi mateix, i en aquest sentit sí que m'identifico una miqueta amb ell. Aquest llibre presenta molts temes. Un d'ells és l'enfrontar-se als problemes com a primer pas per resoldre'ls, i de pas també així reforçar l'autoestima. A més, a través del cas de la necessitat de conèixer els pares que té el Gerard, es planteja el tema de la família d'acollida, en el seu cas, i la família biològica. Llavors, en Gerard el que farà serà anar descobrint qui són els seus pares biològics, però també se n'adonarà que els pares autèntics són els seus pares esquirols, que són els que l'han criat, l'han fet créixer, i que sobretot són els que li estimen.
Va ser una miqueta complicat en el sentit de que has de dotar d'ànima a un personatge que és un animal. En qualsevol cas, jo crec que ho vaig aconseguir mínimament, i el que més em va costar no va ser això, sinó que va ser adaptar l'edat del Gerard a l'edat que representa que ha de tenir el llibre, que és molt petit. Vaig començar fent-lo una miqueta més gran del que havia de ser, i a poquet el vaig anar empetitint. Tot depèn molt del projecte, però en aquest cas, per exemple, vaig començar fent els esbossos a llapis, els estudis de personatges, sobretot d'en Gerard, que va ser amb el primer que vaig començar, i a partir d'aquí, una vegada ja tenia més o menys pensat o decidit com seria el personatge, ja vaig començar a treballar amb ordinador, buscant la manera de fer, si ho feia amb un rotulador que fos com tinta, o aquarel·la. Vaig fer diverses proves i al final va ser ordinador. En general, totes en les que surt la Damiana, que és la formiga, que és un personatge molt, molt, molt petit, i els altres, tot i que els esquirols i els ocells petits són animals petitons, en comparació són molt grans. Llavors, perquè es veiessin bé, vaig haver de combinar-m'ho d'alguna manera, una manera específica a cada il·lustració, per poder fer una composició que es veiés clar i que cap dels personatges es quedés massa petit, tot i que amb la formiga ha costat una mica. D'il·lustracions m'agraden totes, perquè és un conte amb el que vaig treballar molt a gust i m'ho vaig passar molt bé. Llavors, quan treballes així, jo crec que es reflecteix en el resultat final. El que sí que hi ha una, que si me n'hagués de quedar amb una seria aquesta, que és en la que està el Gerard volant amb en Conrad, que el porta a l'esquena, amb la Damiana, i que queda baix, es veu el bosc i es veuen els núvols. Doncs aquesta escena, a mi, jo quan la veig, em dona una sensació de pau, de silenci, no sé, noto com que per mi seria molt fàcil traslladar-m'hi i posar-m'hi en el seu lloc. Si voleu saber si al final en Gerard serà capaç de volar i si coneixerà els seus pares, doncs no teniu res més que obrir el llibre, començar a llegir i en una estoneta ja sabreu què passarà.